Traires! Tornem a ser a una aventura culinària a Sant Josep, catalana, de tota la vida. Però no ho farem com de tota la vida, sinó que ho farem amb una màquina fantàstica i meravellosa. Vale. La recepta és de 6 porcions, vale? Però com que són menys, farem tota la meitat. Bàsicament perquè si no surt una quantitat de crema bastrònica, val? I som 3 a menjar-ne. No cal que n'hi hagi tanta. No feu tant menjar, feu el menjar suficient, no de més. Va, som-hi! Papallona cuculada. Papallona cuculada. Ai. Papallona cuculada. Bueno, aquí diu 1.000 grams de llet, però com que hem dit que fèiem tota la meitat, seran 500. Sobretot, llet que hi hagi matèria grassa, si no és malament. 500 grams. Aquí 10... Comptes de 10 rovells, en posem 5. 5 rovells. Tots aquí entra. Aquí entra que n'hi ha un que s'ha mig rebentat. Amb l'espàtula. Serà-m'hi tot, que si no, no hi haurà la quantitat necessària. Següent. Aquí posa 200 grams de sucre, per tant seran 100 grams de sucre. en aquest cas, sucre blanc i refinat, peludites. 72, 78, 84, 79... que just! Molt bé. Següent. 100 grams de sucre. Maïzena, 40. 20, que és una cullerada. Fem un poc. Jo vaig fent de mica en mica. Ara n'hi ha 15. Veus? 20. Va més a poc a poc. Exacte, no tingueu pressa. 20 grams justos. Bé, justos. Una cullereta de sucre vainillat. Un pessic de sal. Pela de llimona. Cap dintre. Pal de canyella. Cap dintre. 11 minuts, 90 graus, velocitat 2. En primera cara de lleno. Compruebe si tiene espuma. Si es así, prolongue la cocción. Pulse siguiente. No hi ha espuma. No. Per tant, seguim. Si no hi ha espuma, pulse siguiente sin girar el selector. Això, sí, següent. Ara, moure's sense... Aquest color és el mateix que el de la porta. Sí. Pot jugar a camuflatge. Sí, un camuflatge d'aquells rossos. Com si fossis un camaleó. Segueix nedant. Diu això, segueix nedant. Diu, retirar la papallona. Veus? Us ho he dit. Més aviat grossa, gràcies. Anem a pescar la canyella. La llimona i la canyella. Pell de llimona. Per aquí en té una. La canyella, oi tal. El gust és el que ha de ser. Té molt bona pinta. Diria que ho hem tot. I si no, doncs mira. Hi ha algun tros? Bé, no. Doncs això. Segons això, Ja està. ja està. No? Bo. Bo.
Crema de tomàquet. Ja s'ha de provar una mica. Carpet. Molt bé. Té bona pinta. Sí. Té molt bona pinta. Molt bé. Doncs ja sabem com es fa.